Bescanó, província de Girona, comarca Gironès, població 4.991 habitants. Destacat, la seva ubicació al costat del riu Ter permet gaudir de la natura i d'aquest entorn privilegiat. Qui visiti la població disposa d'una variada oferta de rutes a peu i en bicicleta per a tota la família, inclosa la ruta del Carrilet. La Fira de l'Embotit, que se celebra a principis d'abril, té un gran arrelament a la zona per la qualitat i la varietat dels productes. El Teatre de Bescanó és una referència cultural imprescindible. Fer diverses rutes a peu o en bicicleta. La via verda de l'antic traçat del tren Olot-Girona actualment és un circuit de cicloturisme i senderisme molt senzill i apte per a tota la família. Acostar-se al riu Ter i gaudir de la tranquil·litat i la bellesa del seu entorn. Festa Major, segona setmana d'agost.